La secretària autonòmica de la Conselleria de Medi Ambient de la Generalitat Valenciana, María Ángeles Ureña, ha presentat el projecte de condicionament d'àrees degradades en l'àmbit del Parc Natural de la Serra d'Irta. El desenvolupament d'aquest projecte, en el qual s'han invertit 178.000 euros, ha estat possible gràcies al finançament de l'obra social La Caixa. Els treballs de recuperació i posada en valor s'han dut a terme en les zones de Terranova, el barranc d'Irta i fonamentalment la caserna del Pebret. L'alcalde de Peníscola i president de la Junta Rectora del Parc Natural, Andrés Martínez, a banda d'agrair aquesta actuació, ha aprofitat per a demanar a la Generalitat la recuperació de la pròpia caserna del Pebret per a ús públic. Demanat, secretària autonòmica, que la caserna del Pebret fos també un lloc on l'administració autonòmica deposités una inversió important per tal de fer un ús social, un ús públic d'esta caserna i un ús dedicat també a les associacions que, com sabeu, recolzem i recolzeu, tant com és la Societat de Caça, la Societat de Pesca en Canya i altres associacions que estem ahí. Per la seva banda, la secretària autonòmica de la Conselleria de Medi Ambient de la Generalitat Valenciana, María Ángeles Ureña, ha demanat més ajudes per part del govern central i sobretot de la Comunitat Europea per tal de continuar amb aquesta tasca de defensa del medi ambient. 1 de cada 3 metres quadrats de sòl està dins de lo que és la Red Natura. Això què vol dir? És un espai protegit. Per això jo ensenyo legitimar per a reclamar davant de l'administració central i sobretot davant de l'administració europea, a la Comunitat Europea, que sempre pareix que estiga reivindicant-nos un poquet més d'esforç, que l'esforç que estem fent se veja recompensat en l'obtenció de finançament per a poder seguir en esta tasca. Si nosaltres aportem 1 de cada 3 metres, aportem el 40% més que la mitjana de les comunitats d'Espanya a lo que és la Red Natura. En uns dies es podrien inaugurar les oficines d'interpretació del Parc Natural.